Al respecte del finançament singular, que serà naturalment una de les tasques més rellevants del meu govern, tres missatges. Primer, l'acord es complirà. Sé que costarà, però es complirà. El govern que presideixo, prenguin de nota, honora els acords als que arriba. Primer missatge. Segon missatge. No contribuirem no alimentarem i no farem el joc als que volen només soroll. Que no continuïn amb nosaltres. Anirem per feina, pacientment, metòdicament, honorant els compromisos que tenim, però que no continuïn amb nosaltres per fer soroll. Tercer missatge. Catalunya és solidària. Catalunya és solidària. No només en matèria de finançament, sinó en molts altres àmbits. Sempre ho ha estat. N'hi ha prou en repassar, ni que sigui lleugerament, els darrers 40 anys d'autogovern de Catalunya. I Catalunya vol seguir sent solidària. I el meu govern seguirà defensant una Catalunya solidària amb la resta de territoris d'Espanya.